Vosotros, que habéis llorado 2000 años, al que agonizó 3 días y 3 noches, ¿qué lágrimas tendréis para los que agonizaron mucho más de 300 noches y mucho más de 300 días? ¿Cuánto lloraréis a los que agonizaron tantas agonías y eran innumerables? No creían en la resurrección eterna. Y sabían que no lloraríais. Thank you.
que viviu segurs a les vostres cases escalfades, els que trobeu en tornar al vespre el sopar calent i cares amigues. Considereu si això és un home. Qui treballa en el fang, qui no coneix la pau, qui lluita per un tros de pa, qui mor per un sí o per un no. Considereu si això és una dona, sense cabells i sense nom, sense forces per recordar, els ulls buits i el ventre fred com una granota d'hivern. Penseu que això ha passat. Us confio aquestes paraules. Graveu-les al vostre cor quan sigueu a casa, quan aneu pel carrer, quan us fiqueu al llit, us lleveu. Repetiu-les als vostres infants. O que us ensorri la casa, que la malaltia us impossibiliti i que els vostres fills us girin la cara.